Hola a tots. Avui us vull llegir un petit fragment de la novel·la que acabo de publicar via autoedició per Amazon, que és aquesta, Després de l'última abraçada, que estic molt contenta com ha quedat, tant la portada com la contraportada, editada en tapa dura, no sé, estic molt contenta de com ha quedat. I bé, abans de llegir-vos aquest fragment, com ja vaig fer amb la meva anterior novel·la, l'administrativa, en aquest cas us vull explicar una miqueta el tema dels referents literaris, que sempre ho comento, a vegades per la xarxa, però us ho vull explicar aquí de viva veu, perquè ho entengueu una miqueta. Aquesta novel·la la vaig escriure fa 5 anys, durant l'hivern-primavera de l'any 2019, posterior a haver escrit l'administrativa, tot i que la història que explico aquí, de caràcter autobiogràfic, és molt anterior als fets de l'administrativa. I diguem que aquesta està emmarcada entre l'any 1992 i 1995, concretament, fent algun flashback a la joventut de la protagonista cap a principis mitjans dels 80. Val? Per escriure, en el moment que la vaig escriure, que jo ja havia escrit algun poemari, llibres i post a l'Agústia Groga, com he anat fent i alguns sabeu, jo havia llegit i tenia la influència d'en Charles Bukowski i de John Fante. De fet, el primer que vaig llegir de tots és en John Fante, abans de descobrir en Charles Bukowski, que va ser amb la seva novel·la La senda del perdedor, que és una novel·la que retrata la seva adolescència i la seva anada de Colorado, de Denver, fins a Los Angeles, però és molt l'adolescència del noi, no? de l'Arturo Bandini. I després té una altra novel·la, n'he llegit diverses d'ells, però que és La germandat del raïm, que m'agrada molt, aquesta del Camino a Los Angeles també es veu, no? El tema familiar de John Fante, de com tracta la família. Bueno, és un autor de principis del segle XX, estatunidenc, però per mi és com si fos italià, perquè les seves novel·les i les seves històries tenen un fort caràcter italià, perquè el seu pare era dels Abruzzos, italians, la seva mare era ja nascuda als Estats Units, però d'origen italià, de pares italians, germans italians. Llavors, a les seves novel·les es respira molt aquest ambient familiar, catòlic, sobretot de la mare, el tema del menjar, de la cuina, el tracte del pare, no? Aquest caràcter tan autèntic que ella exagera a les novel·les, però bueno, que et parteixes de riure, però jo crec que la realitat no faria gaire riure. Llavors, quan jo vaig llegir les novel·les de John Fante, que llavors jo no tenia ni pensaments d'escriure cap novel·la, en seguida em vaig veure reflectida. O sigui, en seguida vaig veure, ostres, això és el mateix que a casa, no? O sigui, aquest ambient familiar jo el vaig trobar tan autèntic que bueno, allò se'n va quedant allà. Llavors, després va venir en Charles Bukowski. De fet, en Charles Bukowski té com a referent en John Fante. Era una mica més jove que en John Fante. I en Charles Bukowski té una novel·la, que de fet és de les últimes que va escriure amb 60 anys, que també retrata la seva joventut, la seva adolescència, que és La senda del perdedor, Hammond Ray, en anglès, i ell retrata doncs, també la seva adolescència, del pas de l'institut fins a la universitat, amb el rerefons de la Segona Guerra Mundial, de l'entrada dels Estats Units a la Segona Guerra Mundial. I, curiosament, amb aquesta novel·la, ell també retrata com passa per la Universitat de Los Angeles a estudiar periodisme i com deixa periodisme a segon, com la protagonista de Després de l'última abraçada, que és el meu alter ego, no? I en aquest sentit tenim vides paral·leles, no? Malgrat les distàncies biogràfiques que hi ha evidents, no? Però, bueno, en aquest sentit també em vaig inspirar a l'hora d'escriure aquesta novel·la. Llavors,
el sentit d'aquesta novel·la és aquest moment de la joventut, del pas de l'adolescència a la joventut o a l'entrada al món adult, que jo crec que és una època que ens marca molt a tots, que se'ns queda molt gravada, passi el que li passi, vull dir, a les situacions diferents que tenen cada persona, però que és un moment molt curt en el que et passen moltes coses a la vida, no? Llavors, quan jo vaig seure a escriure-la, la vaig tenir claríssima, encara no entenc com, però vaig tenir molt clar l'inici, que és l'enterrament, la mort de la germana, i al final, que és com ja ella entra directament al món adult, ja quan ha deixat els estudis de periodisme, i com ella segueix amb la vida, no? Després de tot el pas de conèixer diferents relacions amb nois, els primers amors, els primers despertars sexuals, i tot això jo crec que és una novel·la, malgrat a l'inici que sembli una altra cosa, és una novel·la molt lluminosa perquè al final la joventut és lluminosa, no? I jo crec que és una novel·la molt lluminosa. Llavors el fragment que us vull llegir és molt curtet, i concentra aquest moment en què estan a l'aula de l'institut i com el professor d'anglès els diu als alumnes que el seu institut ha estat seleccionat per la Generalitat per anar a un viatge al Parlament Europeu a Luxemburg i com hi ha el rebombori i com ella veu o descriu com veuen el professor d'anglès i aquest clic que fa ella en què concentra aquest pensament de l'entrada al món adult. Us ho llegeixo i diu així. Gairebé la meitat de les noies estaven enamorades de l'Òscar. El noi tenia un aire atractiu que li donaven els seus ulls verds i uns cabells castanys una mica ondulats. Però sobretot era la seva seguretat i la seva joventut el que el feia proper. A un prou feines ens portava 8 anys quan va començar a donar-nos classes a tercer de BUP. Encara hi havia rebombori quan se'm va acostar amb la mirada verda, duia un polo privat a blau i em va dir «Espero que repeteixis viatge aquest any». En aquell moment, el meu cervell va fer un clic i els meus ulls van deixar de mirar per la finestra. Era la llei de Darwin aplicada en la seva màxima expressió durant la postadolescència. Aquella etapa en què la vida se t'obre amb tota la seva brutalitat als morros, on et despenges del món adult dels pares per començar a explorar pel teu propi peu aquell mateix món adult que aniràs modificant mica en mica, atrevint-te sense preguntar, més per intuïció que no per aprenentatge, generació rere generació, per adaptar-te al medi i convertir-te en una espècie més forta. Espero que us hagi agradat i si us agrada i us interessa, doncs això, entreu a la pàgina d'Amazon i allà podreu comprar la novel·la. Moltes gràcies.